Avui no cuinarem sobrassada, avui provarem de fer el millor pa de Mallorca. Per primer, mesclarem la farina, farina morena, 100%, i li posarem un poquet de farina blanca que ens donarà estructura en aquest pa. Preparant l'aigua, sempre un poquet teva, que no sigui ben fresca. Acte seguit hi posarem la jola de fons de carn de dalt, que és una massa mare que la tenim catalogada de més de 60 anys. I, per darrer, un poquet de llevadura. Ara això ho mesclam una mica. Aquesta massa mare, pues, mon pare la va, entre cometes, heredar del fons que hi va agafar. Aquest fons de Can Moranta, i bueno, l'amo Sebastià Moranta tenia aquesta massa mare i li va com a deixar com a d'herència. I nosaltres, pues, l'hem anat alimentant diàriament des de fa 40 anys i almenys en té 60. És com tenir un animalet que cada dia li ha de donar aigua i menjar i és la base de fer un bon pa moreno. Un poquet de farina. Aquesta massa de les mans. Bueno, aquesta massa mare, cada dia el que feim és donar-li farina, una farina morena, que sigui, se pot dir que és quasi integral, que té bastanta fibra, i aigua. I aquesta massa mare pues, són uns ferments que s'alimenten d'aquesta farina i d'aquesta aigua. I pues, cada dia agafam un poquet per nosaltres emplear i la que mos queda, pues, li donem menjar, com si fos un animalet. Molt bé, ho deixem aquí, ho tapam un poquet i esperam 5 minuts. Bueno, això ja està. El destaparem, veurem que la massa s'ha baixat un poquet perquè s'ha relaxat una mica, i ara ve quan el pastam. Ja veurem que ha començat una fermentació, i nosaltres el que fem és espanyolar una mica, i el pastarem fins que vegem que la massa ha agafat una mica de cos i ja no s'aferri per les mans. Nosaltres a Campos, des de fer 4 o 5 anys, bueno, l'Ajuntament va decidir fer un concurs de millor pa moreno de Mallorca. I bueno, va ser una iniciativa, per jo, molt positiva, perquè el que va fer pues, ens va ajudar a xerrar una mica de pa, no? I sobretot a mostrar que el pa moreno no s'ha perdut i que encara en fan de bo. I bueno, aquest concurs se basa que presentes un pa, bueno, presentes dos, i el que fan és t'avaluen el pa del dia i el pa del dia anterior, perquè és molt important que un pa mallorquí, un pa moreno, sigui bon parell de dies, que és la base del pa mallorquí. I bueno, el que cerquen és un pa, diguem, ben redó, que hagi cribillat un poquet, que no sigui cego, que quan el xapen l'alveolat sigui homogeni, que sigui aromàtic, que no tingui olor àcida, en què dir, ha de tenir un llevat però tampoc amb excés, i bueno, ha de tenir una estructura correcta i ha de ser guapo, ben cuit, que no, que ha de cruixir, diguem, que ha de fer aquest crec-crec típic del pa mallorquí, i bueno, coses com aquesta. I bueno, jo m'ho vaig presentar un parell d'anys i l'any passat, no, bueno, en guany, pues, vam fer primers. Va fer primer fa un Can Nadal, que és que nostre. És un font que nosaltres deu fer, mon pare fa almenys 57 o 58 anys que fa de forner. Va començar molt petit, un font de Campos que es diu Can Pere. I bueno, llavors amb 21 parell d'anys va decidir pues, agafar el seu negoci i va ser aquest font de Can Moranta que antes he dit que li havia deixat la massa mare. I bueno, jo he nascut, vaig néixer dins el font perquè mon pare i mon mare eren forners i tenien aquest negoci, Can Nadal, i és una professió que bueno, l'educa dins la sang,
perquè tota la vida he estat dins farina i pasta, i la veritat que no sé com vaig néixer amb un pa davall del braç. I aquí seguim, la segona generació, per no perdre la nostra. Bueno, aquest pa ja està. El que hem de fer ara és posar-lo damunt una tela que sigui com de cotó o això, que no sigui plasticosa. Et posarem farina i et posarem aquest pa, un poc garrador, a damunt. Amb un poquet de farina. I ara el taparem perquè ens ajudarà a que no s'assequi la pasta i que fermenti millor. I ara una hora i mitja, i que tovi. Bueno, ja ha passat aquesta hora i mitja, tenim aquest pa fermentat. No és un pa que pugi molt, però que vegem que s'ha mogut un poquet. I el que fem ara, gira-lo, ens el posem damunt la mà, posem un poquet d'aquesta farina sobrant i cap a dins el forn. 45-50 minuts i serà cuit. Han passat 50 minuts i mirarem si és cuit. Ben cuit, eh? Ara, ja tenim el pa cuit. El tallarem i farem un pan sobrassada un poc peculiar. Ara, quan el xepem, sentirem aquesta oloreta tan característica que dona aquest llevat. Aquesta massa mare que diuen ara. El pa ha de fer l'oreta de pa. Això ho hem de tenir clar. Sentiu el cric-cric que fa? Idoi. Un pa mallorquí ha de ser ben cuit. I ha de fer aquest cric-cric. Molt bé. Posem el pa. Llavors tindrem un tros de camot de sobrassada, que és una peça de l'any passat, una peça que aguanta molt bé l'estiu. Com veus, s'ha buidat un poquet, però vaja, això és normal. La sobrassada ja m'agrada enfangar-la en els dits. Això de ganivets. La sobrassada. I una fruita que m'agrada molt, per mesclar la sobrassada, és la figa. I avui tinc unes figues d'una raça que es diu de la senyora, que és d'un cosí de mon pare que sempre li irà a brevetjar el seu, en Guillem de Son Rosó, i sempre me fa qualque regal bo, i aquest pit m'agrada unes figues que fan una cara, bueno, ara les veureu. Amb aquestes figuetes, jo les posaria al mig. Llavors això, hi posarem un poquet de mel. Aquesta mel és campanera, d'en Gori, Lledó. També un regal que m'ho va fer l'any passat, és de 2022, aquesta mel. Quin coloret que té. L'han tingut en el banyo Maria perquè era forta com una pedra, s'havia pres de bon de veres. Fem aquesta mel, tirem un xorret per tot, i llavors el darrer, hi posem un xorret d'oli d'oliva. Oli d'oliva, Santa Maria i Porrerenc, també d'un companyero meus. I aquí tenim bon pa moreno, bona sobrassada, bones figues, bona mel, bon oli. Això és Mallorca dins d'un plat. I ho volia dedicar
a tots els pagesos mallorquins que ho passen tan malament en aquests dies. Sobretot al sector lacti, donar-li força i per endavant. Gràcies per tot.